Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. La policía nacional dete a un chove a Gandía para apuñalar, emordasar, enmanillar y robar a un altre. Los falles de Gandía decidiesen abrir una comisión disciplinaria a algunos fallers de la Plaza Prado. Agents de la Policia Nacional han detingut a Gandia a un jove de 18 anys d'origen colombià com presumpte autor de delictes de robatori amb violència, detenció il·legal, homicidi en grau de tentativa, lesions i resistència i desobediència a gent de l'autoritat. L'agressió es va produir la nit del passat 13 de març en un local situat a Gandia. Després d'una discussió entre dos joves, un d'ells s'hauria agredit a l'altre amb una arma blanca als braços i en zones vitals com a tòrax i esquena. Després l'hauria emmordassat i lligat els peus i mans per a continuació sostraure-li 700 euros, un telèfon mòbil, una càmera de fotografiar i les claus del local. Seguidament, l'agressora hauria abandonat a la víctima, tancant la porta en clau, havent de ser alliberada pels bombers, sent posteriorment traslladada fins a un centre sanitari. Els agents van localitzar el domicili dels sospitós, qui va oposar gran resistència en el moment de la detenció, arribant a colpejar en la cara a un dels policies, provocant-li ferides de caràcter lleu. El jove finalment va ser detingut el 14 de març. L'arrestat, que es troba en situació irregular a Espanya, ha passat ja a disposició judicial decretant-se el seu ingrés a la presó. Després de l'assetjament al qual s'ha vist som més, el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, durant aquestes falles en xarxes socials, i com ja els avançaven, ahir se celebrava una assemblea general extraordinària i urgent a la qual acudien els representants de les 23 comissions falleres. I és que, com ja es comentava en el seu moment Telmo Gadea, s'han superat línies roxes que no poden quedar així. Durant l'assemblea, els fallers i falleres van poder visionar diferents vídeos en els quals apareixen alguns fallers de la comissió Plaça Prado, insultant al president de la Federació de Fallers Telmogàdea, realitzant declaracions en alguns mitjans de comunicació amb acusacions falses o veure alguns memes en els quals, per exemple, se li arribava a apuntar amb una pistola al president. Uns comportaments pels quals tants fallers creadors d'aquests continguts com la pròpia comissió de la plaça Prado han demanat disculpes. De fet, ahir mateix se li feia arribar a Telmogadea una carta signada per a aquest grup de fallers en la qual es penedien del que havia succeït i la comissió ha condenat en diferents ocasions aquest comportaments comportaments dels quals la falla es desmarca. No obstant això, la gravetat dels fes va provocar que la falla Corea sol·licitarà una comissió disciplinària per a defensar el dret a l'honor del seu faller, Telmogadea, una proposta a la qual se sumaven totes les falles per unanimitat, fins i tot la comissió del Prado, que va dir estudiarà també si sanciona aquest grup de fallers. Conduïda per Miguel Ángel García, el documental es mostra en quatre capítols els detalls de la ruta ecoturística que transcorre entre Sàtiva i Gandia. Aquesta docu-sèrie, que era presentada aquest matí en roda de premsa, compta també amb el suport de l'Ajuntament de Gandia i s'emmarca dins de l'estratègia per a potenciar el producte turístic Territori Borxa, que aglutina les comarques de la Costera i la Safor. De fet, el programa que ha sigut produït per Telesafor i que discorre els 70 quilòmetres de la ruta Borxa entre Sàtiva i Gandia, en Quatre etapes ja ha despertat l'interès de televisions nacionals i internacionals. Al final, des de l'Ajuntament de Gandia han donat suport a aquesta iniciativa que va permetre que aquest documental pugui ser conegut, per això se fa en castellà, siga també un element de promoció de la nostra ciutat, d'esborja de manera especial en televisions d'àmbit estatal, inclús internacional, que se puga veure i gaudir en mitjans offline i online perquè d'alguna forma al final és generar la curiositat a partir de, de l'experiència visual. Aquesta docusèrie mostra no sols els bonis paratges que troben al llarg de la ruta, sinó també curiositat sobre la nostra gastronomia o costums, com comentava el conductor del programa, Miguel Ángel García. Té molt més, no és que siga poc, el, el, eh... la vida de, de Sborja, pero que te molmes, este la nuestra gastronomía, de la nuestra orografía, de la nuestra flora, la nuestra fauna, mes a mes, pues la nuestra forma de vivir eh, desde el Science de Sborja hasta el día de hoy. Y, y eso es algo que ha fechis, este programa a la ruta de Sborja a Tigabagandia, porque en primera persona y como a mí en mí como a Filco pues yo vine desde esa a Gandía lo largo de cuatro capítulos que conformen esta serie eh, trovándome en gente después a esperar un pase que van eh, contándome explicándome anécdotas El programa s'estrenarà aquest divendres a les 21 hores en Telesafor amb l'emissió del primer capítol de Sàtiva Barxeta. Divendres que ve, 31 de març, tindrà lloc l'emissió del segon capítol entre Barxeta i Simat i després de les festes de Pasqua el 14 d'abril s'emetrà el tercer capítol entre Simat i Gandia i el quart capítol, dedicat únicament a Gandia, s'emetrà el pròxim 21 d'abril. El regidor Pascal Renault ha denunciat les condicions infrahumanes i insalubres en les quals viuen els veïns del carrer Safor. L'edil del grup dels no escrits ha detallat que les persones que habiten en aquestes vivendes del Raval han de suportar en els seus pisos filtracions d'aigua que cauen com una cascada a l'interior de les cases, a més de goteres de canonades amb aigües fecals que inunden el baix dels edificis. Una situació tan insalubre i plena d'escrements que ha provocat la presència de rates en aquests espais. Pascal Renault ha demanat al govern local que actue perquè ningú mereix viure en aquestes condicions. En molts dels habitatges hi ha desperfectes i clivelles de grans dimensions i per això el regidor ha volgut alertar del risc d'ensolcida d'estos edificis. En aquest sentit ha demanat al Consistori que actue per evitar una desgràcia i condiciona este bloc de cases amb els diners d'una ajuda que han rebut. Creo que ninguna familia de Gandía se merece vivir en esas condiciones. El ayuntamiento de Gandía ha recibido 3 millones para poder actuar y yo no sé lo que están tardando, porque podría haber un derrumbe en cualquier momento. Y te lo dice una persona que ha estado visitando esta finca, donde he comprobado que hay unas fugas desde el último piso, que cuando hay lluvias cae como un chorro de agua. Creu Roja Gandia du a terme el seu programa d'intervenció social per a donar suport a les famílies que de forma puntual estan en situació de vulnerabilitat i ho fan de la forma més ràpida possible amb un equip de tècnics i de voluntaris. El perfil de la persona que acudís a fer la primera demanda és dona de mitjana edat amb càrregues familiars. Dos són els cridaments que l'entitat desenvolupa. Creu Roja reacciona i crisi Ucrània. De fet, amb la crisi d'Ucrània, amb motiu de la invasió russa, es va produir un increment atencions des d'aquest programa d'intervenció social. La nacionalitat de les persones ateses, segons els responsables del programa, és espanyola, en un 30%, i un altre 40% són d'altres nacionalitats. En quant al perfil de la persona que acudeix a fer aquesta primera demanda a Creu Roja Gandia, la responsable es diu que és una dona de mitjana edat amb càrregues familiars, un perfil que coincideix amb els serveis socials que realitzen des dels ajuntaments des d'abans de la pandèmia i després en la postpandèmia el, el ritme d'atencions eh, ja, havia, ja havia votat la mitja que fem habitualment, que estem parlant del voltant d'una atenció d'unes 60 famílies noves eh, que no coneixem al mes. El llamament de Cruz Roja reacciona Eh, atent a cualquier situació, qualsevol nacionalitat i cualquier persona que s'encontre en situació de vulnerabilitat. En l'objectiu de donar respostes eh, immediates, és a dir, que el procés de donar la resposta siga el més aviat possible, com estava dient abans. Sí que és veritat que n'hi ha altres projectes que van vinculats a les respostes de necessitats bàsiques, que estem parlant de targetes per anar a comprar a un supermercat, de panyals per als nanos, la llet pues, per, a, per als nadons, eh, medic medicació, Seguim amb més derivades d'aquest tema que els avançàvem ahir, en el que s'evidenciava la fractura que s'ofreix el govern municipal d'Oliva per discrepàncies en el destí del superàvit pressupostari. En aquest sentit, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, ha volgut, deia, desmentir les declaracions filtrades a la premsa. La màxima representant de la Corporació Libera ha assegurat que la tramitació de la taxa de recollida de residus del FEM s'ha fet en temps i forma, excepte la publicació definitiva de l'ordenança, que assegura que és una competència del PSOE. Manifesta Balaguer que el regidor d'Hisenda, Miguel Monzonís, s'ha negat a tramitar les modificacions necessàries per apagar la neteja viària. Con alcaldesa que Sos Compromis se ha mostrado favorable a pagar este servicio esencial, mientras que la resta de partidos en la oposición han votado en contra i els y el socialistes se han La a, bon dia, Però tu no bon a dia. Pot poca cosa. Per als nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.